Avui estem al Mas Gorumbau amb l'únic objectiu de fer un hole-in-one. Pensareu que és una bogeria. Sí, ho és. La major part de la gent no n'ha fet mai un en tota la vida i nosaltres pretenem fer-lo en 18 forats. Ja. Les probabilitats de que això passi són de 0,00000 a 10. Tot i així, en Pau i jo ho donarem tot per fer un hole-in-one. Som-hi! Disculpeu-me perquè el zoom d'aquesta càmera és molt dolent, però per recompensar-vos he editat aquest vídeo al ritme de la música. Bona. Oh, el backspin! Arribant al forat nou, ens hem trobat amb Valentí Puig. L'hem convidat a fer un hole-in-one amb nosaltres i ha passat això. Que bona! Hola! Molt bé, tio. Quasi la fica dins. Buah! I jo sense la càmera bona. Quin desastre. Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. No l'he vist caure, eh? Un metre de bandera. Sí? No, és que no l'he vist caure de cap... Vull tallar sobre. Bé. Quina p*** llet. Déu-n'hi-do. Ha faltat molt poc. Què hi farem? Thank you.